Els ajuntaments de la comarca estudien la possibilitat de municipalitzar serveis sobre el debat del model de gestió de l'abastament de l'aigua o de la neteja, per exemple. Bona nit. Els estudiants universitaris demanen que els horaris de les biblioteques s'amplin al gener i de maig a juny. L'Ajuntament ho està estudiant. El procés participatiu sobre la reforma horària ha començat a Terrassa. Durant els dos propers mesos, la proposta visitarà 12 ciutats catalanes per generar debat i diàleg entre la ciutadania. Un camió s'encasta en la tanca de l'estació Terrassa Est de Rodalies. El sinistre no ha provocat cap ferit i tot sembla indicar que el vehicle s'hauria desfrenat. 2.000 terrassencs i terrassenques estan diagnosticats d'Alzheimer. Avui, 21 de setembre, se celebra el Dia Mundial d'aquesta malaltia. Els ajuntaments de la comarca estudien municipalitzar serveis. El Consell d'Alcaldes i Alcaldesses ha acordat impulsar el debat sobre el model de gestió. Una comissió es posa en marxa per valorar possibles opcions. El Consell d'Alcaldes i Alcaldesses del Vallès Occidental ha acordat aquest dimecres impulsar un debat sobre el model de gestió dels serveis públics a l'administració local. Una comissió valorarà la possibilitat de la internalització de serveis com l'abastament d'aigua, la funerària, la zona blava o la neteja, i fins i tot de mancomunar-los entre diferents municipis de la comarca. I per tant, que hi hagi una, una estratègia que aquesta comarca avanci cap a, cap a un model de gestió pública directa que pensem que ha de ser més eficient, que ha de ser més eficaç, però que sobretot el que ha de fer és reforçar el sector públic i ha de fer que, que la gestió dels béns i els serveis públics d'alguna manera es faci de forma més transparent i amb més controls públics del que s'ha fet eh, fins ara. Els representants municipals han fet també un toc d'alerta a les empreses subministradores d'energia i gas, davant del malestar per les traves i la manca de resposta davant la pobresa energètica. Els municipis ballesans iniciaran procediments sancionadors amb aquelles companyies que no compleixin el procediment establert per la Llei 24-2015. També s'instarà la Generalitat a desplegar les mesures previstes en la llei i es tindrà en compte l'actitud d'aquestes empreses en futures licitacions. Hem acordat uh, utilitzar la capacitat d'incidència que tenim en el mercat i que en futures eh, licitacions eh, que es puguin fer, ja sigui directament o a través d'entitats eh, municipalistes o entitats supramunicipals en els que eh, hi participem eh, de manera directa o indirecta, es eh, tingui en compte eh, aquesta aplicació i aquest compromís amb la responsabilitat que tenen aquestes empreses segons la llei. A la reunió també s'ha decidit confeccionar un cens comarcal d'habitatges ocupats i que diferenci entre els diferents tipus d'ocupacions. Aquestes dades complementaran el cens de pisos buits elaborat per la Generalitat. Amb tota aquesta informació, es redactarà un protocol conjunt d'actuació per establir els mecanismes d'actuació necessaris. D'altra banda, els alcaldes i alcaldesses han alertat que la Generalitat no complirà amb el pla de xoc que ha de garantir les beques menjador a la comarca perquè no ha fet la dotació necessària. En qualsevol cas, aquí sí que hem arribat a l'acord per part de tots els alcaldes del Consell d'Alcaldes d'enviar una carta urgent a la Conselleria perquè aquesta situació s'està incomplint. No, no té cap mena de sentit que la Generalitat digui eh, quin és el llindar de risc de la pobresa i després no el compleixi a l'hora d'atorgar les beques menjador quan, a més a més, hi ha una aprovació per part del Parlament en relació a aquest tema. La reunió del Consell d'Alcaldes i Alcaldesses del Vallès Occidental també ha aprovat el programa d'actuació comarcal. El document marca les prioritats i les línies d'actuació de l'ENS comarcal per als propers quatre anys. Document, no Els universitaris han demanat que l'horari de les biblioteques, la central i la de l'AUPC, s'ampli durant el mes de gener i de maig a juny, quan hi ha exàmens. És el resultat d'una enquesta. Ara l'Ajuntament encarregarà un altre sondeig, aquesta vegada a alumnes de secundària. L'Ajuntament està acabant d'ultimar l'ampliació d'horaris a la Biblioteca Central i a la del campus de l'OPC per tal de facilitar la preparació d'exàmens als estudiants. Els darrers mesos l'àrea d'universitats ha elaborat una enquesta entre els universitaris que estudien a Terrassa i també entre els terrassencs que estudien fora per saber quines són les seves necessitats. Durant la Comissió Informativa de Cultura, Innovació i Projecció de la Ciutat s'ha presentat el viatge d'aquesta enquesta. La conclusió és que els dos períodes en els que caldria un reforç d'horaris a les biblioteques i fins i tot de dies serien del 9 al 31 de gener i del 22 de maig al 30 de juny. L'Ajuntament complementarà properament aquestes dades amb una altra enquesta, aquesta feta als estudiants de secundària que tenen uns períodes d'exàmens no tan acotats com els universitaris. Un cop establerts els dies i els horaris, caldrà determinar el cost que estaria al voltant dels 19.000 euros. D'altra banda, durant aquesta comissió s'ha aprovat la modificació dels estatuts d'Escodi establint el vapor universitari com a seu permanent en lloc de la farinera. Aquest requisit era indispensable per homologar els seus estudis amb els de la Universitat de Barcelona. Terrassa en Comú s'hi ha abstingut, considerant que la sessió hauria de ser de 4 anys prorrogables. La CUP també s'hi ha abstingut al considerar-la una escola elitista. Arrenca a Terrassa el procés participatiu per impulsar la reforma horària a Catalunya. El diputat i promotor de la iniciativa, Fabián Moedano, ha explicat els objectius del projecte en una conferència. Durant els propers dos mesos, la proposta visitarà 12 ciutats catalanes recollint les aportacions de la població. El procés participatiu sobre la reforma horària a Catalunya ha començat a fer els seus primers passos a Terrassa. El diputat del Parlament i impulsor de la iniciativa, Fabian Moedano, ha ofert aquest dimarts una conferència al Casal de la Gent Gran de Can Aurell en un acte que ha servit per donar el tret de sortida a la campanya de difusió del projecte. Durant els dos propers mesos, la proposta visitarà 12 ciutats d'arreu del territori català en una gira que pretén generar debat i diàleg entre la ciutadania. En definitiva, volem copsar què és el que pensa la ciutadania sobre aquesta reforma. En segon lloc, eh fer-los raonar, doncs per eh, que facin aportacions eh propositives, eh perquè ajudin a, a fer el pacte nacional molt més representatiu i molt més aproximat al que pensa la ciutadania. És a dir, un dels objectius que tenim de l'Ajuntament és justament millorar la qualitat democràtica, és a dir, que els ciutadans eh, participin eh, en l'elaboració de les polítiques públiques i aquest em sembla que és un exemple força evident doncs, de que, de que això va en aquesta línia. No? I per tant, és un orgull, si em permeteu, doble en aquest sentit, de qualitat democràtica i també, lògicament, d'usos del temps, de reforma horària. El govern municipal valora de forma molt positiva que la Generalitat comenci aquest procés participatiu a Terrassa i és que el 2014 la ciutat va ser una de les primeres en adherir-se a la iniciativa per a la reforma horària, la qual es va posar en marxa sota el lema Ara és l'hora. En la seva conferència, Fabián Moedano ha remarcat la importància de dormir les hores necessàries com un dels principals objectius que persegueix la campanya. El diputat de Junts pel Sí ha destacat el fet que la nostra societat dorm de mitjana una hora menys que la resta de països del món. El proper dimarts, dia 27, se celebrarà també al Casal de Canaurell un debat participatiu sobre els eixos de la reforma. O sigui, L'economia el... es manté estable en el segon trimestre de l'any, segons el darrer informe de conjuntura de la Cambra de Comerç. Tots els sectors presenten valors positius en general. Els empresaris de la demarcació mantenen les bones previsions de cara al tercer trimestre de l'any. L'economia es manté estable al segon trimestre de l'any. És la principal conclusió de l'informe de la Cambra sobre l'evolució en els municipis a la seva demarcació. Tots els sectors d'activitat presenten valors positius en l'indicador de la marxa dels negocis amb més o menys èmfasi. La indústria en general ha crescut per quart període consecutiu. Per subsectors destaca sobretot el paper de la indústria alimentària, que en el primer trimestre va tenir un comportament negatiu. En canvi, la indústria de la fusta, suro, paper i les arts gràfiques no acaba de recuperar-se i segueix tenint valors negatius el comerç en cadena cinc trimestres consecutius amb valors positius, però el ritme de creixement ha frenat una mica. Els serveis recuperen la tendència a l'alça que s'havia trencat el trimestre anterior. També la construcció ha tingut un bon comportament davant del valor negatiu del primer trimestre. Pel que fa a l'índex de confiança empresarial, es situa en 6,7 punts, mig punt per sobre del primer trimestre. L'estudi de la cambra també fa públiques les expectatives per aquest tercer trimestre. La millor la té el comerç, fins i tot en termes superiors al del segon trimestre. La resta de sectors també tenen bons pronòstics, però no superen el del període anterior. L'informe de conjuntura de la Cambra es basa en una enquesta realitzada a una mostra de 515 empresaris dels 12 municipis de la demarcació. Un tràiler s'ha encastat aquest matí en un mur que delimita la zona d'aparcament de l'estació Terrassa Est de Rodalies. El vehicle ha embestit la tanca metàl·lica de l'aparcament del recinte sense provocar cap ferit. Es tracta d'un camió de transport de mercaderies del grup de supermercats Mercadona i que estaria fent operacions de descàrrega a un establiment proper a la zona. Agents de la policia, diverses dotacions dels bombers i dels serveis d'emergències s'han desplaçat al lloc dels fets. Es desconeixen les causes que han provocat l'accident, però tot sembla indicar que el camió s'hauria desfrenat. Més de 4.000 persones han signat una petició a Change.org per reclamar la gratuïtat de l'aparcament de l'Hospital de Terrassa. La iniciativa pretén que les administracions s'ho repensin i facin marxa enrere. El desembre del 2011, aparcar l'Hospital de Terrassa va deixar de ser gratuït. L'objectiu era millorar la gestió de l'espai disponible, evitar col·lapses i incentivar l'ús del transport públic. Amb tot, el fet de pagar l'aparcament a un equipament allunyat del nucli urbà ha estat una mesura polèmica des de la seva posada en marxa. Tot i que el sistema està consolidat, ara han sorgit noves veus per demanar de nou la gratuïtat de l'aparcament. Maria Luisa Ordóñez ha iniciat una petició a la plataforma Change.org que ja compta amb el recolzament de 4.284 persones. La impulsora de la demanda, dirigida a l'Ajuntament de Terrassa i a la Generalitat de Catalunya, argumenta que les persones que ingressen a l'Hospital de Terrassa i a qualsevol altre centre estan malaltes i en aquest cas concret, a l'estar fora de la ciutat, obliga a portar cotxe perquè a partir de certes hores ja no hi ha servei d'autobusos. Segons Ordóñez, hi ha una clara intenció de recaptar perquè, a més, s'ha fet una inversió per col·locar pals als espais lliures de l'aparcament, fins i tot a la carretera. Per tot plegat, la demandant considera que és un abús que cal solventar i reclama una solució a l'administració. Terrassa en Comú ha demanat la compareixença de l'alcalde a la propera Junta de Portaveus. Els comuns volen que Ballar els expliqui la reunió que va mantenir amb el conseller de Salut, Antoni Comín. En la trobada es van tractar, entre altres temes, el pla d'empresa del Consorci Sanitari, que s'ha d'implementar davant la seva complicada situació econòmica. Des de Terrassa en Comú consideren urgent conèixer la informació que el conseller va, va traslladar a l'alcalde perquè govern i oposició puguin establir una postura conjunta i traslladar-la al Consell de Govern de l'entitat. La formació considera que Ballar en aquest òrgan representa l'Ajuntament i no el govern municipal i, per tant, té el deure d'informar tots els grups polítics sobre el contingut de totes les reunions vinculades al Consorci Sanitari. Més de 2.000 terrassencs i terrassenques estan diagnosticats d'Alzheimer. Avui se celebra el Dia Mundial d'aquesta malaltia, tot i que no s'ha descobert cap fàrmac que pugui combatre-la. Els experts diuen que una vida sana i mantenir el cervell estimulat pot ajudar a retardar l'arribada de problemes de memòria. Per això, la van reeditar els tallers d'entrenament mental, anomenats Neurogym. 112.000 persones a tot Catalunya, a més de 2.000 d'elles a Terrassa, estan diagnosticades de la malaltia de l'Alzheimer. Les dades són d'avant amics de la neurologia i són similars a les de l'any passat. El 21 de setembre es celebra cada any el Dia Mundial de l'Alzheimer. Fins ara no s'ha descobert cap fàrmac que pugui combatre la malaltia. Els neuròlegs adverteixen però que seguir una dieta equilibrada, practicar exercici físic i mantenir el cervell estimulat poden ajudar a retardar l'arribada de problemes de memòria. Per potenciar les capacitats mentals, la BAN va posar en marxa l'any passat un programa d'entrenament integral combinat, el NeuroGym, destinat a persones que no tenen cap patologia neurològica. Els resultats van ser satisfactòriament concloents. La primera vegada que els vam fer l'exploració, un cop havien fet tot el curs, havíem trobat que hi havia diferències entre les dues vegades. Les persones havien millorat a nivell de memòria, tenien més capacitat de poder fer un aprenentatge més ràpid i que aquestes coses que havien après quedessin lligades molt més en el temps. És a dir, eren molt més resistents a l'oblit, tot el que havien après. A més a més, vèiem que tenien molt més destresa en, a nivell de velocitat en poder fer les diferents tasques. Arran de l'èxit d'aquests tallers, Avant torna a programar el Neurogim. Començarà a finals d'octubre i s'estructurarà en 30 sessions setmanals d'una hora i mitja. Hi poden participar fins a 30 persones i el seu cost és de 35 euros. Kern Pharma acaba de publicar un còmic per explicar als infants què és l'Alzheimer. Aquest material vol ajudar els menors a conviure amb aquesta malaltia, sobretot quan afecta persones properes, com els seus avis, per exemple. Coincidint amb el Dia Mundial de l'Alzheimer, que es commemora el 21 de setembre, Kern Pharma ha publicat un còmic per explicar la malaltia als infants i sensibilitzar-los sobre la seva afectació. Es diu Tu i jo i l'Alzheimer i l'ha fet el laboratori farmacèutic amb l'assessorament de la Fundació ACE, una entitat dedicada al diagnòstic, tractament i investigació d'aquesta demència. Del còmic se n'ha fet una tirada de 20.000 exemplars que s'han distribuït a través de neuròlegs i farmàcies perquè el puguin fer arribar a les famílies afectades. També s'han fet arribar 800 còpies a 40 escoles de 5 comunitats autònomes. Adreçat a nens i nenes de 6 a 12 anys, aquest material vol ajudar els menors a afrontar amb més coneixement el diagnòstic de l'Alzheimer en persones properes, com poden ser els avis. La publicació del còmic Tu i jo i l'Alzheimer s'enmarca en el compromís de farma Pharma amb el desenvolupament de materials que puguin ser útils per a les persones que pateixen Alzheimer, així com els professionals sanitaris que els atenen. La Fundació Mina i la Fundació Cultural Privada Caixa Terrassa han signat aquest dimarts un conveni de col·laboració. Gràcies a aquest acord, Mina aportarà 10.000 euros per a la promoció de la cultura. Concretament, els diners serviran per finançar la temporada estable de circ i els espectacles familiars. Aquest conveni s'emmarca en el conjunt d'iniciatives que la Fundació Mina d'Aigües porta a terme per a la promoció i foment de la millora integral de la qualitat de vida de les persones i del medi. El 25 de setembre de 1962 és una data històrica i trista per a molts terrassencs i terrassenques i per a molts altres ciutadans de poblacions veïnes en la vigília del 54è aniversari de les Riuades del Vallès, aquest dimarts s'ha presentat a la llibreria La Temerària l'obra El hijo de l'aguacero, de Josep Maria Riera Ruiz. És un relat autobiogràfic sobre la fatalitat, l'atzar i la reconciliació amb el propi destí. El protagonista és un nen de 5 anys que s'en va a dormir feliç i confiat i que al matí següent veu com la seva vida canvia de forma abrupta i irreversible. Aquest cap de setmana arrenca la Lliga a la divisió d'honor d'hoquei i herba, tant en categoria masculina com femenina. Per això, des d'avui, repassem com es preparen els diferents clubs per afrontar aquesta competició. Comencem amb el club deportiu Terrassa, que recupera la categoria. No convertir-se en un equip ascensor. Sota aquesta premissa, l'equip masculí del Club Deportiu Terrassa torna a la divisió d'honorà amb la voluntat de quedar-s'hi. Juan Mamàs, el tècnic que ha aconseguit l'ascens, ha confeccionat una plantilla que espera que sigui molt competitiva. Quatre són les cares noves de l'equip. El porter de la selecció olímpica del Brasil, Rodrigo Faustino, el migcampista argentí Facundo Rojas, el davanter Paul Soms, exjugador de la gara 35 procedent del Leeds anglès, i el defensa Aleix Roset, que torna a les pedritxes després del seu pas per a l'Oztonians de la Lliga anglesa. Quatre refuerzos que són hombre, de, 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 de garantías para la división d'una hora que era, que era la idea, reforzar en ciertas posiciones casi, casi como un jugador por línea, y la idea es, es pedirles sobre todo que, que sean capaces de competir. O sea, lo más importante, más que, por supuesto, pensando en los resultados, pero si eres capaz de competir, por lo menos, sea el rival que sea, luego normalmente, eh, contra equipos que son de tu mismo nivel o, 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 o que van a estar peleando contigo al final de temporada, los resultados suelen llegar. Entonces, esa. cumpliendo esa premisa, creo que, que puede ocurrir. Evidentemente, la B y la A hay una gran diferencia de nivel entre las dos categorías, pero bueno, eh, no, no, no creo que sea, digamos, una excusa o algo achacable, ¿no? sino que el, el, tema es lo que te digo. Poder competir, normalmente, eh, luego te puede, te puede dar premio. Puja del juvenil al davanter Pau Massip i tindrà dinàmica amb el primer equip el també davanter Edu D'Ignacio amb aquests joves, els fitxatges que venen de fora i l'experiència d'aquells jugadors que ja coneixen la categoria, el Club Deportiu Terrassa buscarà aquesta anhelada permanència. El debut, però, serà de màxima exigència visitant aquest diumenge el campió, el Club Egara. Per la seva banda, l'Atlètic torna a la divisió d'honor femenina mantenint part del bloc de jugadores que va aconseguir l'ascens. S'han fet tres fitxatges i pugen sis jugadores del juvenil. El debut a la Lliga serà diumenge contra el júnior. L'Atlètic Terrassa torna a l'elit de l'hoquí femení després de l'ascens aconseguit la temporada passada. Andreu Enric dirigeix per segon any aquesta plantilla que manté el bloc i que continua apostant pel planter. Fins a sis jugadores del juvenil donen el salt al primer equip, Ana Barba, Keral Figueres, Mariona Folk, Mariona Icar, Nina Cortés i Clàudia Parera. Un any més l'Atlètic es fixa en jugadores de fora. Arriba en la portera argentina Paula Maria Carrizo, procedent de l'AGC holandès la seva compatriota, la migcampista Romina Loggia del San Fernando d'Argentina, i la davantera holandesa Jun Van Mil, que jugava al Klein. Amb la il·lusió de les més joves i l'experiència de les jugadores més veteranes, com la defensa Vinyé Figueres, l'objectiu de l'Atlètic no és un altre que mantenir la categoria. L'objectiu del club és la... mantenir-nos, nosaltres sabem eh, que serà difícil perquè els equips de la part baixa també és veritat que han reforçat i que per tant hi haurà allà 4, 5, 6 és un nivell molt semblant que, que haurem de lluitar per, per aquestes últimes posicions. Però l'objectiu que tenim nosaltres és competir contra tots, eh? inclús contra equips dalt de tot. Jo penso que tenim, tenim equip per, per competir de tot. -ho. El hàndicap que teníem era convertir aquest talent en rendiment. Uh, jo penso amb aquestes noies hi ha molta feina a fer, encara hem de treballar molt a en els entrenaments, però sí que és veritat que tota la resta de jugadores joves de la plantilla que l'any passat ja vam estar treballant, en aquest sentit han fet un salt qualitatiu molt important. L'Atlètic debutarà aquest diumenge a Can Sales davant d'un dels favorits al títol, el júnior de Sant Cugat. Si fa unes setmanes parlàvem de l'acord de la xarxa amb la Federació Catalana de Bàsquet amb l'objectiu de transmetre aquesta temporada a partits de la Copa Catalunya, Ara els aficionats de l'hoquei patins estan d'enhorabona. I és que aquest migdia s'ha presentat a la seu vella de Lleida l'hoquei Lliga 2016-2017. La xarxa ha arribat a un acord amb la Federació Espanyola de Patinatge. La xarxa adquireix els drets de la Lliga i oferirà cada dissabte a la una de la tarda el partit més destacat de la jornada en directe a través de les televisions de proximitat, com ara Canal Terrassa, del Canal 150 de Movistar Plus i per streaming. El primer partit serà el d'aquest dissabte entre el Vendrell i el Barcelona Lassa. Les activitats culturals d'estiu han registrat gairebé 13.000 espectadors. El Festival de Circ ha estat una altra vegada la programació que més públic ha arrossegat. Què veieu? Valoració positiva del programa d'activitats d'estiu impulsat per part de l'Ajuntament de Terrassa. Gairebé 13.000 espectadors d'arreu de la ciutat han assistit en algun dels cicles que s'han celebrat de manera simultània entre juliol i setembre. Concretament, el total d'assistents ha estat de 12.838, una xifra lleugerament superior als 12.445 espectadors registrats l'any passat. Destaca el cicle Som Estiu, que en la seva onzena edició s'ha consolidat amb propostes per a tots els públics. Amb un total de 16 espectacles programats, aquest cicle ha sumat 2.287 assistents, els quals han tornat a omplir els espais públics de tots els districtes. El cicle Som Estiu és un projecte de dinamització cultural i comunitària, desenvolupat als diferents barris de la ciutat per facilitar l'accés a la cultura a un ampli ventall de públic. Una iniciativa que, a més, aposta per la indústria cultural de la ciutat mitjançant la contractació dels seus espectacles. D'altra banda, el cicle Sons del Temps, Música i Patrimoni ha seguit apostant per la barreja de formacions locals i de la resta del país. La novena edició d'aquest programa ha comptat amb una assistència de 1.242 espectadors, sent l'espectacle Enric Granados homenatge a un somiador un dels més concorreguts. L'oferta de música clàssica s'ha vist completada amb el quart festival d'estiu a la Seu d'Ègara però si hi ha un espectacle que destaca per damunt dels altres, com a mínim en xifres d'assistència, aquest és el Festival de Circ de Terrassa. Organitzat per l'associació de circ Tub d'Assaig amb el suport de l'Ajuntament, el festival ha esdevingut novament un èxit de públic. Aquest cop, els més de 9.000 espectadors han superat amb escreix els 7.600 de l'edició anterior. Els espectacles programats a l'escenari de la xamaneia de la Bòbil al Mirall han servit un any més per posar el punt final a la temporada estiuenca d'activitats culturals. El Cinema Catalunya ha projectat aquest dimarts a la nit l'estrena del curtmetratge Neu de Ramon Sousa, protagonitzat per Josep Maria Alejandre i Pau Gómez. S'ha rodat als Pirineus gràcies al mecenatge de més de 60 persones. Neu porta el límit a dos solitaris homes de muntanya. Després de la seva projecció i en el mateix Cinema Catalunya, s'ha obert un torn de preguntes entre els espectadors i els responsables del curt. El grup Patax portarà el flamenc, el funk i la música afrocubana a la nova jascava aquest divendres. La gira estatal els ha fet aturar-se a la nostra ciutat i interpretaran temes dels seus discos i també versions sorprenents de Michael Jackson. La nova GESCA rep aquest divendres la visita de Patax, un grup de música fusió espanyola amb seu a Madrid que ja ha triomfat girant per Sud-amèrica i Europa i que ara inicia un recorregut estatal amb parada a Terrassa. Patax està integrat per 11 músics, capitanejats pel percussionista Jorge Pérez. La seva proposta veu del flamenc, el jazz, el fang i la música afrocubana. A Terrassa presentaran talls dels seus tres discos, l'últim dels quals és A Night to Remember, un directe gravat al Teatre Calderón de Madrid l'any passat. Tampoc faltarà en aquest concert a la Jascaba una mostra de l'excitós tribut a Michael Jackson, gràcies al qual han aconseguit més de 20 milions de visites a YouTube, amb arrenjaments sorprenents de clàssics com Jean o Smooth Criminal. En aquesta gira, Patax vol demostrar que aquí també es fa música fusil de qualitat i amb projecció internacional. El concert començarà a dos quarts d'onze de l'any. Un total de 13 obres opten al Premi Ciutat de Terrassa Agustí Bartra de Poesia Catalana. Es tracta de la tretzena edició del certamen que, com en casos anteriors, premiarà una obra original i inèdita escrita en català i d'una extensió no inferior a 250 versos. El veredicte del jurat es farà públic el 22 de novembre a la Biblioteca Central. El premi consisteix en la publicació en edició comercial del llibre guanyador. L'Ajuntament facilitarà la publicació de l'obra en règim de coedició amb Com pagès editors. Ho deixem aquí. Poden trobar tota l'actualitat de la ciutat al web terrassadigital.cat, als bolletins horaris de la Ràdio Municipal, en properes edicions d'aquest informatiu i també al Twitter i al Facebook de Canal Terrassa. Gràcies per la seva atenció i fins demà.